Hola, sóc Eva Andújar i vaig a contar-vos un conte de Gianni Rodari, del seu llibre Contes per telèfon. El que vos contaré avui es diu El país amb el des al davant, i diu així. En Joanet Rodamón era un gran viatger. Viatja que viatjaràs, va anar a parar al país amb el des al davant. Però quina mena de país és aquest? Va preguntar a un home que prenia la fresca sota un arbre. L'home, per tota resposta, va treure's de la butxaca una navalla i li la va ensenyar ben oberta al palmell de la mà. Veu això? Sí, clar, és una navalla. Ja l'has pifiada. Això és una desnavalla, és a dir, una navalla amb el des al davant. Serveix per a fer créixer les llapisseres. Això és molt útil per a les escoles. Uau, magnífic, va dir en Joanet. I què més? També tenim el despenjarrobes. Deu voler dir el penjarrobes. El penjarrobes serveix per a ben poca cosa si no tens abrics per penjar-hi. Així no cal que penges res, està ja tot penjat. A qui li cal un abric, se'n va i el despenja. Qui necessita una americana, no li fa falta comprar-la. Passa per davant del despenjarrobes i la despenja. Hi ha un despenjarrobes per a estiu i un despenjarrobes per a hivern. I un per a homes i un altre per a dones. Així ens estalviem molts diners. Oh, uau! Sí, és veritat, és una veritable meravella. I què més? Bueno, també tenim la màquina de desfotografiar, que en comptes de fer fotografies fa caricatures i així riem més. Oh, i també tenim el descanó. Uf, el què? El descanó? Ui, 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 quina por! No, què va! El descanó és el contrari del canó i serveix per a desfer les guerres. Oh, i com funciona? És facilíssim. Fins i tot un nen pot fer-la anar. Si hi ha una guerra, toquem-la destrompeta. Disparem el descanó i ja tenim la guerra desfeta. Així que ja vegeu quina meravella el país amb el des al davant.